Així es va portar l'oratge durant el partit de segona B que es va disputar ahir entre l'Ontinyent i l'Atlètic Gramenet, un duel que va acabar amb un 3-0 per als locals. La primera part va ser molt complicada per l'intensa pluja que caia sobre el Clariano. Tot i això, els d'Antonio Aparicio van disposar d'algunes ocasions, com esta de Quintero en els primers minuts del partit. La primera meitat es tancava en un empat a 0, però en la segona, els d'Ontinyent eixien amb més intensitat i al minut 68 un gol de Fran Moreno va encetar el marcador. 5 minuts després, un rebuig en la defensa de l'Ontinyent va provocar un ràpid contraatac que culminava en gol de l'exdavanter del Leganés, Òscar. I a només 2 minuts del final del partit, Òscar va fer el tercer i últim gol dels locals. Bé, jo crec que ha sigut un partit marcat sobretot per l'estat del terreny de xoc. Conforme anava plovent, el camp cada vegada estava més impracticable i al final xoc directe. Jo crec que la primera part molt igualada i la segona part ja ha sigut totalment nostra. Tot i que les condicions del camp no ajudaven, podem dir que amb esta victòria l'Ontinyent es queda en la zona tranquil·la de la classificació.